Doncs bé, ara de seguida us explicarem més detalls. Aquest és un bloc de pisos que està al barri de Vallcarca de Barcelona. És un bloc desocupat, acabat amb diners públics ara fa 2 anys, hi ha 14 habitatges. Però abans situem-nos amb el Dani, perquè és el que dèiem, tenim la sensació que el mercat immobiliari està, si no tocant sostre, gairebé tocant-lo. Aquesta és la sensació de les famílies. Sí, ha hagut, com deies abans, una tempesta perfecta que per totes aquelles persones que no tenen la casa pagada, que han de pagar un lloguer o que estan pagant una hipoteca, s'ha complicat molt la cosa durant els últims anys. Per comprovar-ho, el que hem fet és anar a buscar les dades des del 2013, posar-les en base a zero, posar el 2013 com a punt d'inici de què ha passat, per exemple, amb el preu del lloguer tant a Catalunya com a Barcelona. Si un pis a Catalunya costava 500 euros, 542 euros de mitjana el 2013 i a Barcelona menys de 700, ara ha crescut gairebé en verticat, especialment en els últims 2 anys, fins que un pis a Barcelona ja costa més de 1.100 euros i a Catalunya més de 800. I hem volgut comparar això amb l'evolució que han tingut en aquest temps els salaris. El salari mitjà a Catalunya, i veiem com la gràfica no s'enfila tant, ha sigut molt més baixa. Si un pis ha pujat entre un 64 i un 53%, els salaris, això és brut, aquí s'ha de restar l'IRPF, la Seguretat Social, han crescut només un 18%. Tota la resta, la diferència és esforç addicional que han hagut de fer les famílies o canviar-se de pis cap a una opció més barata. Això és el lloguer, que és una part del mercat immobiliari de Catalunya, però què ha passat amb la compra de pisos? Doncs la situació ha estat semblant. També en els últims 10 anys el creixement ha estat gairebé vertical. Un pis costava, el pis mitjà, 70 metres quadrats, 123.000 euros a Catalunya. Avui ja costa 170.000, un 38% més. És una mica menys que l'increment del lloguer, però també és més que l'increment dels salaris. Però què ha passat en aquest temps amb els interessos, el que costa accedir a una hipoteca per comprar un pis? Doncs es van mantenir gairebé plans en aquest 0% durant molts anys, però en l'últim any s'han disparat, han crescut també en vertical, incrementant el preu mitjà, el cost d'una hipoteca per a una família mitjana en 500 euros al mes. Per tant, una situació cada cop més complicada. Totalment. A més, que ningú se n'escapa, no? I el mercat immobiliari